Té un horari, un ball de Virgili Barjú, David Villellas, Bruno Moggia i Adriano Castagnoli. 64. Tens dues parets. Té dos tacs. Comencem el ball amb el peu dret. Farem roc endavant. Tornem al pes. Mitja volta a la dreta. Tens. Pas amb l'esquerra. Mitja volta. Pas endavant. Cap. Cap a la dreta. Ball 1, 2, 3. Creuem. Pas a la dreta. Hook per darrere. Pas a l'esquerra. Hook per davant. Roc endavant. Tornem al pes. Mitja volta. Tens. Punta esquerra. Creuem. Punta dreta. Creuem. Roc amb l'esquerra endavant. Tornem al pes. Mitja volta. Tens. I una volta sencera fet. Dreta. Esquerra. I amb la dreta. Stop. Stop. El segon més endavant. Amb l'esquerra. Kick. Hook. Kick. Flick. Hem de girar mitja volta. Davant. Un quart. Un quart. I escap. Per davant. Hook. Flick. Rock step, stop, stop, swivel a l'esquerra i tornem a lloc. Dos tubes tres, el primer mitja volta, punta esquerra i abaixem, punta dreta i abaixem, ja surts amb l'esquerra, creuem, dos, tres, per davant. Vaig a l'esquerra, pas per darrere, pas, escap, pas endavant, hook, pas enrere, flip. Aquí s'acaba i tornem a començar el ball. En aquesta paret, dreta, rock, step, mitja volta, temps, pas, mitja volta, pas, escap, dreta, dos, tres, creuem, pas, hook, rock, step, mitja volta, temps, esquerra, creuem, dreta, creuem, rock, step, mitja volta, temps, volta sencera, stop, stop, kick, hook, kick, flip, un quart, i hook, flip, rock, step, stop, stop, dos talons al lloc, punta, mitja volta, punta i abaixem, ja som dos, tres, creuem. Vai, dos, tres, escap, pas davant. Hup, pas, flip. Comptant els temps. Dreta, un, dos, tres, temps, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, temps, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, temps, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, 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 quatre, cinc, sis, set, vuit. Dues parets seguides. Amb el dret, rock, step, girem, temps, pas, mitja, pas, escap. Vaig a la dreta, creuem, pas, hook, rock, step, mitja volta, temps, punta, creuem, rock, step, mitja volta, temps, volta, sencera, stop, stop, kick, hook, kick, flip, davant, girem, i hook, flip, rock, step, stop, stop, talons, punta, baixem, punta, baixem, jazz box, creuem, a l'esquerra, dos, tres, pas, hook, pas, flip, rock, step, mitja, temps, pas, mitja volta, pas, escap, dreta, creuem, pas, hook, rock, girem, temps, punta, creuem, rock, step, mitja, temps, sencera, stop, kick, hook, kick, flip, un quart, i hook, flip, rock, step, stop, talons, punta, baixem, jazzos i creuem, i un, dos, tres, cap, pas, hook, pas, flip. Aquest ball té dos tacs. El primer que trobarem a l'acabar la paret número 9, mirant una 6, farem aquests 8 temps. Farem pas amb la dreta, stop, pas amb l'esquerra, stop, swivel a la dreta, tornem al lloc, swivel a l'esquerra, tornem al lloc. Amb temps, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. A l'acabar la paret 10, que s'acabarà aquí davant, el segon tac tindrà quatre temps. Dreta, stop, esquerra, stop. I tornarà a començar el ball, o sigui, un, dos, tres, quatre, serà un estomac per tornar a començar la següent paret. Té un ball.